Bueno, bona nit a tothom. Primer em presento una miqueta. Soc el David Folch. Soc candidat a cap de llista de les primàries per Barcelona. És a dir, vaig a per totes. Vull ser l'alcalde i si no puc ser l'alcalde em comprometo a ajudar a la candidatura que sorgeixi d'aquest procés de primàries. Voldria explicar una miqueta, un moment primer, donar-vos les gràcies als companys de Solidaritat, a la gent que heu vingut a veure'm i també als companys de Primàries per la República. I abans que res, comentar-vos una miqueta com anirà la meva intervenció. Primer llegiré el decàleg del segell republicà, que ja us ha comentat el Roger, i després comentaré una miqueta el que és la meva candidatura, per sobre, una miqueta de els punts principals de la meva candidatura, i us emplaço sobretot a venir el dijous 13 de desembre el que serà la candidatura, la presentació del programa ple de la candidatura, que serà una presentació una mica més densa del que faré avui, on passaré punt per punt del meu programa electoral. Per tant, si sense més dilació, procedeixo a llegir el que és el decàleg del segell republicà i que em comprometo a complir pas per pas. Primer punt. Obeeixo la Declaració Universal dels Drets Humans aprovada per l'Assemblea General de les Nacions Unides el 10 de desembre del 1948, així com les resolucions i tractats successius lligats a ella, fins a l'actualitat. Reconeixo la nació catalana com a poble que ha exercit el dret a l'autodeterminació, mitjançant el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre del 2017, i, conseqüentment, duré a terme el mandat democràtic pel qual Catalunya esdevé un estat independent en forma de república. Exigeixo al Parlament i al Govern de Catalunya que generin altre cop unes condicions com les del 3 d'octubre de 2017 i em comprometo a assumir la corresponsabilitat per fer efectiu el control del territori. Actuaré en tot moment de manera clara i transparent, sense cercar beneficis personals, retent comptes de manera pública de les decisions preses, realitzant processos democràtics que impliquin al màxim la ciutadania. Em comprometo a promoure la participació de tothom que vulgui aportar el seu talent al projecte. Cinquè punt. Des de l'afirmació que totes les persones som iguals en dignitat, llibertats, drets i deures, defensaré la igualtat per a totes les persones sense distincions d'origen, gènere, orientació i identitat sexual, llengua, religió, opinió política o de qualsevol altra mena, origen nacional o social, capacitat econòmica, naixement o altra condició. Garantiré la llibertat de pensament, de consciència, d'opinió, d'expressió, de religió i de creença, i els drets de reunió o d'associació de manera individual o col·lectiva, en públic o en privat, i que ningú no sigui molestat, coaccionat o impedit en l'exercici d'aquests drets per qualsevol mitjà o en qualsevol lloc. Exigiré i practicaré amb l'horitzó d'una Catalunya veritablement oberta la igualtat dels gèneres i denunciaré qualsevol tracte degradant derivat d'actituds patriarcals i masclistes. Garantiré que tota persona disposi del nivell òptim que asseguri per a ella i la seva família la salut i el benestar, especialment quan alimentació, vestir, habitatge, educació, cultura, assistència mèdica i accés als serveis socials. Asseguraré que totes les persones residents de la República Catalana tinguin accés a treball en condicions equitatives i satisfactòries, a prestacions òptimes en períodes d'atur o en moments en què sigui necessari per a la seva dignitat personal i pel desenvolupament de la seva personalitat i que tinguin dret a una pensió digna en la seva jubilació. Ajudaré tots els pobles a exercir el seu dret d'autodeterminació, en especial a l'Aran, i singularment els dels altres territoris de parla catalana, des de la reivindicació del dret a la reunificació de la nació catalana completa, precisament a través de l'exercici del dret a l'autodeterminació de tots els seus pobles. Procedeixo a signar-ho com a compromís. Molt bé. I bueno, l'ensenyo signat. Quedarà a disposició i comprometo a complir-ho els 10 punts del decàleg. I vull agrair la feina que va fer tots els nostres companys en fer aquesta redacció, de moltíssima gent de Primàries per la República, de moltes discussions i de moltes hores de feina que crec que s'han de posar en valor. És un document que, vull comentar-ho, no signaran tots els candidats a les Primàries per Barcelona, però jo sí que he volgut signar-lo i fer-ho públic. Moltes gràcies. Bueno, ara parlaré una miqueta de la meva candidatura. Recordar-vos això, que avui serà una presentació preliminar de per què em presento i recordar-vos això, sobretot el dijous 13 de desembre, que donaré la densitat màxima a el que és la presentació. La idea principal és per què em presento a les primàries de Barcelona, no?
La idea era marcar sobretot l'objectiu de la independència dins de les primàries. És a dir, al llarg d'aquests dies que s'han anat desenvolupant la presentació d'alguns problemes de persones, d'alguns debats, si us heu fixat, moltes vegades s'ha posat el focus molt en el tema de la gestió de Barcelona com a capital, però una miqueta la independència a vegades dona la sensació que es va quedant una mica a arraconar a l'armari. És a dir, molts candidats adopten l'estratègia de parlar més de la gestió de Barcelona i d'intentar que la independència es doni per suposada i seguir parlant sobre la gestió. Jo crec que és molt important que sempre parlem de la independència, per dos motius principals. Primer, jo tinc un fort sentiment nacional, és a dir, jo sóc català i per tant el que va passar l'1 d'octubre i el que hauria d'haver passat el 27 d'octubre, jo per mi, des del meu sentiment nacional, vull que s'acompleixi, vull que es faci la independència, vull que es faci la República Catalana. Per tant, si només fos pel meu sentiment nacional, vull posar tots els elements possibles i inclou el control del territori des dels ajuntaments perquè aquesta independència sigui possible. És a dir, el fort sentiment nacional ja és un motiu suficient per voler la independència, per presentar-se de candidat a l'alcaldia i per ser alcalde i actuar en conseqüència. A més, hi ha una cosa que sempre vull comentar, que és que jo crec que aquest sentiment nacional crea riquesa inclús per tot Catalunya. L'altre dia ho comentava amb una amiga, que ella no és especialment independentista, però sí està tornant amb el temps, que jo li comentava, fixa't una miqueta en les ciutats, no, d'Espanya, inclús en moltes ciutats que havien sigut importants al Mediterrani, Gènova, etcètera, etcètera. Què està passant ara? Aquestes ciutats ara no compten gaire bé en aquest món globalitzat, no sense parlar d'altres ciutats dins d'Espanya, sense parlar de Madrid i de Barcelona i parlar de comptar a França, parles de París. És a dir, tenir un sentiment nacional fort és el que permet que sempre Barcelona aspiri a alguna cosa més que ser només la segona ciutat de l'estat espanyol. Tenir un sentiment nacional fort és el que sempre ens fa tirar endavant, el que busquem tenir les millors universitats, el que busquem sempre tenir actuar dins de la globalització i arribar als màxims llocs possibles, etc, etc. És a dir, el sentiment nacional aporta riquesa, el sentiment nacional aporta desenvolupament a una ciutat com Barcelona, que encara no és capital d'estat. Però a part d'això hi ha un segon motiu molt important que sempre el recalco en les diverses presentacions i que el tornaré a recalcar el pròxim dijous, que és que la qualitat de vida dels barcelonins dependrà en gran mesura de si som capital d'un estat independent o no ho som. M'explico. Hi ha molts beneficis intangibles i tangibles de ser capital d'estat. Si vosaltres mireu les 193 capitals d'estat del món, cap d'elles, cap de les 193 capitals, et demanarà mai deixar de ser-ho. No ho ha demanat mai, no volen deixar de ser capital d'estat, ni ho demanaran en un futur pròxim, perquè hi ha beneficis intangibles. Els beneficis intangibles són que moltes empreses porten les seus a la capital, que tens accés a tots els fòrums internacionals per ser capital d'estat. Beneficis tangibles, doncs ja ho sabem, el que és el transport, el que és la connexió amb la resta del territori, etcètera, etcètera. És a dir, sí, hi ha beneficis tangibles i intangibles. I dins dels beneficis intangibles també cal pensar, bueno, tu no estàs parlant de la gestió, no? Sempre estàs parlant de la independència. Beneficis intangibles. Què és important per a una persona que viu a una ciutat? Què esperem d'una vida plena d'una persona que viu a qualsevol ciutat del món? No? Doncs que pugui gaudir d'una feina digna, que pugui gaudir dels seus estimats, ara és una mica filosòfic, no? Dels seus estimats, dels éssers estimats al seu cantó, que pugui gaudir d'oportunitats, etc, etc. Si tu ets capital d'un estat independent, o almenys ho intentes ser-ho, però si ho ets, el ventall d'oportunitats per tota la teva família, per tu mateix, s'amplia enormement. Si pots atraure capital internacional, si pots atraure el que és la Smart City, si pots fer-ho, si tens les eines que et dona ser capital, que et dona aquest poder, pots tenir aquest ventall de possibilitats que les persones del dia a dia, no només de la gestió, sinó que els seus familiars es quedin, que aquella neta que ha estudiat aquella carrera pugui trobar feina a la ciutat de Barcelona, que aquella persona que té ambicions de treballar en una gran multinacional pugui trobar feina a Barcelona, que aquella persona que és un artista tingui opcions de lleure, opcions d'evolucionar. És a dir, no és només vull ser la capital, no és només una qüestió nacional. És a dir, les eines de ser capital et permeten que la gent pugui tenir el màxim de ventall d'oportunitats possible obert. Si us fixeu, inclús les candidatures espanyolistes fan trampa i parlen de capital europea. S'havia parlat moltes vegades de cocapital d'Espanya. És a dir, ells ho saben, la burgesia catalana ho sap, tots els barcelonins sabem que ser capital t'aporta uns beneficis,
Per tant, quan parlem dels beneficis de la capitalitat, és això, no és només el sentiment nacional. Hi ha una dicotomia que jo vaig veient una miqueta en els debats i que em vaig tement que passarà, que és enfocar per sobretot el que és la gestió del dia a dia enfrontada a la capitalitat. I per mi és difícil a vegades sempre recordar aquest tema de la independència. La meva candidatura és difícil en aquest aspecte perquè a vegades fer entendre el que és els beneficis intangibles a el que és la gestió, per sobre de la gestió, et fa com no t'importa tant la gent que viu a Barcelona. I no és cert. Però també entenc que la gent es fixi en el que és la gestió diària. I em sento amb el deure, i ho faré el dia que presenti tot el programa, amb el deure de respondre el que és a la gestió diària de cada dia. Per tant, no només serveix per la independència, en això tenen raó, sinó que també has de parlar de la gestió diària de dia a dia, de la mobilitat, de la seguretat ciutadana, de lo que són les smart cities, del medi ambient, dels serveis socials, i això és el que faré, és el meu deure. Però mai sense oblidar el que són l'objectiu principal de la meva candidatura, que és la independència. Hi ha una qüestió molt difícil. Si vosaltres mireu la resta dels candidats, costa molt distingir-se entre els 65 candidats que som. Trobareu candidats que fan propostes molt més agosarades del que jo faig, pel que fa a la independència, i candidats que una miqueta, és el que us estic dient, l'han donat per sentada el primer dia, tothom sap que són independentistes i ho són, però ja no en parlen més. Comunicativament jo trobo que és un error, i ho comentava abans amb un de vosaltres, és a dir, s'ha de parlar de la independència, perquè si tu ara l'amagues a l'armari, potser ja no sortirà. Si tu ara consideres que parlar d'independència et frena en la teva candidatura per ser alcalde, estàs enviant un missatge a la resta de candidats dient parlar d'independència et frena en la candidatura per ser alcalde, per tant no en parlis, per tant ningú en parli. I això només ens condueix a una cosa, que no es parli d'independència, que no et comprometis a fer independència i que s'oblidi. Per tant, punt complicat. Soc independentista, he de controlar què és la gestió, és el meu compromís i és el meu deure amb tots vosaltres explicar què faré cada punt, perquè hi ha la preocupació legítima, bueno, però si no, si no ets alcalde i només ets regidor, què faràs sobre la seguretat ciutadana, etcètera, etcètera. Per tant, jo tinc un compromís de donar informació de què faré en cada cas, però a més he de vetllar per la independència. Però tampoc em puc passar en el que és fer una gran promesa independentista. Hi ha les propostes que jo he fet que se centren, i llavors les explicaré, unes en el terreny simbòlic i unes en el terreny efectiu, són propostes que jo m'atreveixo i em comprometo a fer. En el terreny simbòlic vaig ser dels primers o el primer que vaig fer dues propostes molt clares i molt senzilles i que a més no són cap heroïcitat. En el terreny simbòlic em vaig comprometre que el primer dia o el segon de ser alcalde de Barcelona abaixaria la bandera espanyola, la rearia. No és una heroïcitat perquè hi ha moltíssims alcaldes a poblacions petites i mitjanes que estan donant la cara sense la bandera espanyola al balcó de l'Ajuntament. Per tant, no és una cosa molt sorprenent i és el mínim que crec que qualsevol candidat independentista a Barcelona hauria de comprometre's a fer. És una cosa que pots fer, no té unes grans repercussions legals a priori, per tant, ho pots fer. I hauria de ser un compromís en el nivell simbòlic que tothom hauria de fer i que de moment no s'està fent. El segon compromís simbòlic que em vaig comprometre és canviar la plaça d'Espanya a la plaça d'Octubre. Això també és bastant senzill de fer, ho fas a través de la comissió de nomenclàtor i si tothom està d'acord i tens el prou poder per imposar-ho, ho faràs. Són dues coses en el terreny molt simbòlic, molt senzilles, que potser no ens duran a independència, però la situarien en el mapa en el primer dia del teu mandat de l'Ajuntament de Barcelona i que trobo sorprenent que en aquest moment no se n'estigui parlant més. A part d'això, hi ha coses interiors que tu pots fer per la ciutat de Barcelona. La sobirania fiscal és la primera que has de fer, pagar els impostos directament a la Generalitat sense haver de passar per l'administració central. Es pot fer legalment, es pot fer, hi ha mecanismes per fer-ho i encara no es fa. Per tant, directament que els impostos, tot el benefici, els impostos que genera la ciutat de Barcelona vagi directament a les administracions catalanes. Hi ha una altra cosa que es pot fer, que és l'anàlisi de tots els distribuïdors i de totes les empreses que treballen amb l'Ajuntament de Barcelona. L'ANC ha tret unes directrius que ha rebut per moltes bandes per fer que siguin empreses catalanes les que treballin amb la gent, o sigui, fent una promoció de les empreses catalanes, perquè ja hem vist que potser les empreses amb seu a Madrid o les empreses espanyoles, en el moment de fer la independència ens deixaran tirats o faran pressió perquè no fan la independència o canvin de seu les seves seus de Barcelona a Madrid. Ja ho hem vist, ens han ensenyat les armes, ja les hem vist.
Això ens ha anat bé, no? Per tant, tots els subministradors, totes les empreses que treballin en Barcelona, em guiaré per una qüestió de proximitat, que siguin almenys catalanes. No, més enllà no pots entrar moltes vegades, però que siguin almenys catalanes. Us imagineu canviar els comptes de Barcelona de bancaris per empreses que tinguin, per bancs que tinguin la seu a Catalunya? Us imagineu el merder directament que es pot crear? Doncs jo em comprometo a fer-ho. És a dir, per això dic que és una candidatura una mica difícil i per això vull recalcar-ho a tots vosaltres. La meva candidatura no serà fàcil. No és, la meva alcaldia no seria fàcil o no serà fàcil d'arribar i prometre unes smart cities i un món ecològic. No, no, no. El primer dia és arribar a la bandera espanyola i avisar el nomenclàtor del 1 d'octubre. El segon dia és que les empreses ens subministren telefonia, energia. Quins compromisos tenen de que si canvia el sistema polític, és a dir, si declarem la independència, si som una república independent, no ens deixaran tirats, no ens tancaran la telefonia, no ens tancaran internet el tercer dia de ser independents i ens deixin tirats a tots els barcelonins. Quins bancs operen amb nosaltres? Tot això crearà conflicte. O sigui, la meva candidatura no és una alcaldia plàcida a 25 anys vista. És una alcaldia per fer la independència. I això és un missatge important també, és a dir, no voldria ser alcalde només per obeir només el que digui el Parlament i el Govern. Hi ha una mena de candidatures independentistes que és, bueno, quan el Parlament i el Govern declarin l'independència una altra vegada, nosaltres ens sumarem. No, no és suficient en aquests moments. Cal un revulsiu. Cal un revulsiu i no està venint dels partits tradicionals. Per tant, és ser alcalde per des del ser alcalde ser punta de llança pel procés de la independència. Aquesta és una idea, és a dir, la meva candidatura no és fàcil en aquest sentit. No prometo una Arcàdia, hi haurà conflicte legal, alguns potser inclús poden atiar una mica de conflicte al carrer que els han tret a l'altra dreta, per tant, és possible que hi hagi això. Per tant, la gent que em voti ho ha de tenir molt clar què és el que estic plantejant com a candidat d'alcalde. Si tu vols una candidatura plàcida d'anar-hi anant a la independència, et queden 64 candidats per fer-ho. Per tant, tranquils, hi haurà per tothom. Però si tu vols una candidatura que posi la independència sobre la taula des del primer dia, aquesta és una de les meves. No? N'hi ha altres que també proposen radicalitat independentista, però jo només he volgut prometre allò que jo sé que podria, que puc fer. I només m'he volgut comprometre aquelles accions que no tenen una forta càrrega ideològica darrere. Hi ha altres candidatures que t'expliquen que van fer la independència, però a més com una mena de revolució, o de l'esquerra o de la dreta, m'enteneu, no, el que vull dir? No, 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 no. Jo vull fer la independència i fer un programa de gestió del sentit comú i adoptar aquelles mesures simbòliques i aquelles mesures reals que es poden adoptar sense provocar que gent que no és ni independentista ni antiindependentista s'hi posi en contra per un motiu ideològic. Val? Per això és molt important. Què em diferencia dels 65 candidats de la resta dels candidats independentistes que tenim? No? Aquesta és la clau. No? Tots els candidats independentistes més o menys farem el mateix discurs, ens comprometrem a les mateixes coses. Us he apuntat que hi ha uns detalls que alguns estan dient i altres no estan dient. I què ens diferencia? Us he comentat, primer de tot, posar la independència en primer lloc i no deixar-ne de parlar. Això ja descarta uns quants candidats. No els diré aquí, no. Però vull dir, és cert que n'hi ha uns quants candidats que parlem d'independència a cada presentació, a cada programa i tot això, i és cert que uns quants la deixen en un segon terme. És legítim, no ho criticaré, però és legítim fer-ho notar també. Després, hi ha uns altres candidats que han decidit que no, tot i que la independència és la primera part del seu programa, han decidit no fer-ne la publicitat permanent, que jo sí que en faig, d'aquesta publicitat permanent, una vegada i una altra, de la independència. I després hi ha un tercer grup, que és, jo em presento per ser alcalde, vaig a totes. Cadascú és conscient de les seves possibilitats i cadascú sap on pot arribar o no pot arribar a priori, vale? Fent un estudi. Però la meva intenció és presentar-me com a candidat i arribar al més lluny possible. Dins de la resta dels 65 candidats, hi ha molts candidats que estan donant suport a altres candidatures ja. Per tant, ja estem fent una criba bastant ampla de quants candidats es poden quedar, que portin la independència al programa, que en parlin i que la facin des del primer dia. I després hi ha un últim punt important. L'altre dia, un dels principals candidats,
comentant, fent un article per escrit, comentava que, bueno, això, un dels principals candidats, eh? Ja ho podeu imaginar, no? Però no vull dir els noms. Comentava que la independència, bé, sí, s'ha de fer, no? Però potser buscant una amplitud de mires, d'amplitud de més gent, però si no es pot fer ara, la plantegem a uns anys vista, no? Potser un canvi de cicle de polítics, les properes eleccions a la Generalitat, canviar els polítics que hi ha ara, etcètera, etcètera. És a dir, estem parlant de 4 anys, 5 anys, 6 anys, 7 anys, 8 anys. Jo trobo que aquesta estratègia és un error. Jo trobo que plantejar-te l'estratègia, plantejar-te-la i actuar pensant en 4 o 5 anys vista de la independència, per dir-ho així, és un error. És a dir, tu t'hauràs d'acostumar, jo si la vull fer ara, soc conscient que potser no la puc fer ara i m'estrello o el que sigui, i després he de seguir lluitant, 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 però l'estratègia te l'has de plantejar per ara, no per d'aquí 5 anys. No només ho dic jo, la Mera Anwar l'altre dia deia exactament el mateix. La Mera Anwar, que tots considerem que és una persona que està emetent uns missatges molt clars i molt vàlids. No espereu a la sortida dels presos polítics. No espereu a les properes eleccions autonòmiques. A veure, no fem un projecte que d'aquí 20 anys haurem canviat. No funcionarà. No funcionarà. I no només ho dic jo, i no només ho diu la Mera Anwar, avui em permetreu una petita facècia, una petita broma. Crec que estic fent fins ara una campanya bastant sòbria i inclús potser podria dir-se grisa, perquè no vull que la meva campanya sigui ni estrident, ni vull fer mal al projecte de primàries, etcètera, etcètera. Però avui em permetré una petita brometa, que he portat aquest llibre, que és l'art de la guerra del Sun Tzu. És la traducció en català de la Badia de Montserrat i me'l vaig llegir fa molt temps, em va agradar. No és que consideri que diu tot el que t'hagis de creure tot el que diu, però sí és molt interessant fer-ne una lectura. Actualment aquest llibre segurament està ja una mica passat, una mica superat. Hi ha models matemàtics de la teoria de jocs on es fan càlculs de qui guanya, qui perd, etcètera, etcètera. Tot això està estudiat. Però m'ha fet molta gràcia perquè quan pensava en això vaig recordar un passatge que havia llegit del llibre, quan pensava en això d'allargar, no? Pensar a 20 anys vista, que és el que alguns candidats estan plantejant, no m'ho estic inventant. I si em permeteu llegir la pàgina 33, un petit paràgraf, diu així, eh? Per això, si bé hem sentit parlar d'atacs ràpids però matussers, mai no hem vist una campanya perllongada però intel·ligent. Mai una guerra llarga no ha beneficiat un estat. És a dir, si plantegem les coses a un futur de 10 anys, de 20 anys, d'un canvi de generació de polítics, no funcionarà. No ho crec, no és la meva estratègia. Hem d'actuar ara. Hem d'actuar des del primer dia de l'Ajuntament. Hem d'insistir sobre la independència a cada conferència, perquè aporta beneficis per la ciutat i aporta beneficis socials i tangibles per tots els barcelonins, votin el que votin i creguin el que creguin. I hem d'insistir cada dia, no l'hem de raconar. No ens hem de refugiar darrere de la gestió per no parlar d'independència, per no perdre vots. La independència inclou la gestió i la gestió també se n'ha de parlar, evidentment, és el meu compromís també, però no ens hem de refugiar darrere d'aquesta gestió. I tampoc hem de fer unes propostes, no, jo no faig unes propostes impossibles barrejades amb unes creences ideològiques tan extremes que evitin que la gent s'hi sumi. Per tant, jo crec que això, aquestes propostes, aquest objectiu de la candidatura em permet singularitzar-me una mica o distingir-me una mica de les altres 65, que és molt difícil i que també són bones i també són independentistes, però voldria que, no sé si tindré temps en els debats, etc., de fer notar aquests aspectes que són matisos però que són importants, però per això ho explico avui aquí i espero que ho pugueu entendre. Voldria tancar ja la meva presentació, aquesta primera presentació inicial, i voldria comentar-la. Qui em voti, tornar una mica al que és la candidatura, ha de tenir la consciència de que és una candidatura de batalla, sobretot. Que és una candidatura que vol ser un revulsiu, que vol enviar un missatge. Les primàries, ja ho ha comentat l'Arnau i el Roger, ja són en si un missatge. Sí, l'existència de les primàries, que ha impulsat el Jordi Graupera, l'existència de la gent que s'hi ha apuntat, ja és un missatge als partits. I és cert que ha comentat el Roger que ja l'estan atacant, però estan fent les dues coses. No parlar-ne gens ni absolut,
o bé atacar-la, o bé focalitzar-la en els detalls menors de qualsevol procés de primàries, de ser aquell candidat aquell de dir no sé què, i no... És a dir, estan fent això. Per tant, el que és el propi procés de les primàries ja és un revulsiu. Però dins de les primàries jo també vull ser un missatge dins del missatge. És a dir, seguim parlant de la independència, seguim insistint, no ho abandonem. Si ho abandonem, si l'amaguem, no tornarà a sortir. És un error estratègic de primer nivell. Comprometem-nos davant de les persones de què farem. Estic sentint molts debats, moltes propostes, a vegades, si us fixeu, ja no seré gaire políticament correcte, no? Tothom parla, si tu parles amb tots els candidats indepes, tothom parla de les Smart Cities. No hi trobaràs ningú que sigui contra les Smart Cities. I t'ocupa la meitat del discurs les Smart Cities, que tothom hi estem d'acord i que ningú sap exactament què vol dir les Smart Cities, però tots hi estem d'acord. Tothom parlarà d'ecologisme, tots estem d'acord amb l'ecologisme, com arribem o no hi arribem, i la mobilitat i el transport públic, tots hi estem d'acord. És a dir, hi ha coses que ja, generalment la gent que viu a la ciutat de Barcelona ja hi està tot d'acord. Els elements que ens defineixen a cada candidatura són els elements que moltes vegades sembla que no en volen parlar. Parlem de la independència i aquest és el meu compromís principal. I per això us demano el vot perquè intentaré que amb aquest vot i amb el poder que se'n tingui, si el dia que toqui elaborar el programa electoral, jo pugui dir, molt bé, en el terreny simbòlic el primer dia s'ha de baixar la bandera espanyola. I que es mullin. I que digui que no. Que no em diguin, bueno, però primer farem les Smart Cities. No, el primer dia ja pots baixar la bandera espanyola. El primer, no, és, fa gràcia i ho comprenc, però fem compromisos també simbòlics, que no costen fer-lo. No costa fer baixar la bandera espanyola. Ens creiem l'1 d'octubre o no ens creiem l'1 d'octubre i el 27 d'octubre? Doncs baixem la bandera espanyola, que ho fan la resta d'alcaldes donant la cara. Fem la plaça de 1 d'octubre també. És a dir, vull que... Si tinc prou força en el vot, si sóc alcalde, fantàstic, i si no, si estic en algun lloc raonable de la candidatura, poder influir en el programa electoral que després sorgeix i poder parlar-li de tu a tu al guanyador i dir, escolta, a mi m'ha votat tantes persones, estic al número 7 i vull parlar amb tu d'això, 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 i vull compromisos públics de cara a la independència. Sobirania fiscal la faràs? Sí, no, per què no? Com pot ser que no la facis quan és legal i es pot fer? I es pot fer els primers 6 mesos. Pot mobilitzar, etc, etc. Per tant, us demano el vot, sobretot, per fer una mica de força cap a la independència, i us demano, si us plau, que vingueu el dijous 13 de desembre, on serà una presentació del programa molt densa, us ho prometo, una mica feixuga, però crec que és el meu deure fer-la, del que són tots els punts del meu programa electoral, que el teniu a la pàgina web, i que els desenvolupareu un a un, perquè també conegueu els meus aspectes de gestió, quins són, i així ningú pugui dir que hi ha cap sorpresa. Moltes gràcies per haver vingut, i vinga, ara passarem a fer una mica de...